Que estrany, un missatge de la Brigitta. S'hauria d'estar aquí ja. Això pinta molt malament. Anem a veure. Ah, jo no entenc res. No sé què ha passat a la plaça de Catalunya. A més, han posat aquí una antena, que jo no sé de què és aquesta antena. No ho entenc, la veritat. A més, aquí la plaça de Catalunya, de tota la vida ha hagut coloms i no hi ha ni un colom. Jo no sé on estic, jo no entenc res. Res. No sé, Barcelona, què ha passat? No ho entenc. Quim, escolta'm, Quim, que hola, Emma, què tal? Com, tot bé? No trobo la Brigitta. Ara, Brigitta, sí. Què? Jo crec que s'ha perdut una miqueta. Com que s'ha perdut una miqueta? S'ha despistat, igual. Arriba una mica més tard, no sé. Home, ja són un quart passats i bueno, 6 minuts. Tu ves fent, ja arribarà. Doncs va, comencem. Comencem, sí. Molt bona nit. El barri de Vallvidrera, Tibidabo i Les Planes és el més majestuós que hem visitat fins ara és aquí bonic, al Coll de Barris. Paisatge grandiós, tant per la seva bellesa com per la seva extensió. Sí. Problema que els veïns reclamen inversions i comprensió. Aquesta nit descobrirem què necessiten i també escoltarem idees interessants i propostes. Perquè estan allà a la muntanya. Sí. I, clar, aquesta nit potser els veïns de Vallvidrera i Les Planes no col·laboren tant en directe com en altres barris, perquè és que no els hi arriba la senyal de BTV. Perquè la torre de telecomunicacions de Collserola deu ser de Chichinabo, està de decoració... No sabem què passa. No els hi arriba. Però ens veuran via streaming com a mínim. Exacte. Que ens diuen que tampoc els hi arriba la fibra òptica. Vaja. Per tant, d'aquella manera, una mica, pedalant. Així que jo us convido a la resta de veïns que aprofiteu també aquest programa, per si us podeu queixar al vostre això. Barri, que si s'ha quedat tan antiquat que encara és en blanc i negre, doncs tenim un hashtag, és aquest, que el vaig treure d'un sampuls modernista, i és hashtag o etiqueta Codi de Barris BTV. Estem a Twitter, a Facebook, a WhatsApp, a tot arreu. A tot arreu, com sempre, i en directe, passen... És un quart i mig d'onze. No trobem a la Brigitta. Antonio, però què passa, Oriol? Bona nit. Jo no he anat a la redacció, hem anat a vestuari i no la trobem. No entenc res. Vestuari no hi és. No, clar. Escolta, doncs, no sé, jo, no sé vosaltres, però l'última vegada que la vaig veure... Sí. Estava amb el Riqui. Un, dos, tres, go! Riqui. Hola. Bon dia. Al final hi hem posat cara en aquest mosso. Sí, ja era hora, eh? Tu ets molt conegut, però com no surts en primera línia de mar... No, clar, jo soc d'exterior. Clar. Vaig amb la furgoneta anant pels barris. Tenim tota la xarxa elèctrica pel sostre, bueno, per aquí dalt, no?, amb els postes. Nen, anem a per la vorera els dos. I tant, sí. Això... O passes tu o passo jo? No m'estaràs dient grassa, oi, senyor? No, coi. És que fan lo que les sale d'allà. Es queixen del passeig de Gràcia, que la vorera és estreta. Vigila, vigila, agafa't, perquè no està gaire asfaltat. I el peligro és constante. Les clavegueres. Ah, què li passa? No, no està. De tant fa pudor. Aquesta experiència ha de ser amb el cotxe, perquè una de les queixes dels veïns està plena de sots. Ara. Era una birria. I ens endinsem al carrer del Baladre. Cuanto más acelero, más calentito me pongo. Quim, fill meu, he forçat una mica, però de moment no veo ningú en batxe. Sí, això ja s'ha acabat. És que ja hem acabat el carrer. Espavila, espavila, que me tienes contenta. Ara ens trobem en un carrer... que ja ho veus, les escales aquestes va ser una de les queixes, no? Sí, i és un dels camins que els veïns agafen per anar cap allà. Que per agafar a la parada de metro de Les Planes han de passar per aquestes escales que estan intransitables, perquè ja ho veieu. Sí, sí. No, això està tot podrit. Aquesta zona és molt humida, vale? I sempre hi ha molta humitat, i van tindre la gran idea
de fer-les de fusta sense barnissar-les ni res. Jo crec que el fet és bastant lamentable com per denunciar-lo a la tele. Quina alegria, perquè després d'aquestes escales horroroses, sí, ens trobem en un paradís. Sí. Quina sort, no? Sí. Quines vistes més maques. Molt maques, molt Què és maques. Això que ens trobem aquí? Que ja ho veus, els senglars els tiren. Hi han uns anclatges que agafen el contenidor. Què passa? Que tota aquesta porqueria és perquè els veïns tiren la bossa en el terra i no la fiquen dins. Esteu en un paradís, eh? Sí, sí. Però arribar fins aquí i que a sobre l'accessibilitat sigui horrorosa, sí, això s'hauria de fer alguna coseta, eh? Totalment, d'acord. Doncs aquí podeu veure el cablejat i aquí podeu veure el Riqui. Riqui, molt bona nit. Hola, bona nit. Estem bona encantats nit. Que estiguis aquí, però estem una mica desesperats perquè la Brigitta ha desaparegut. Saps alguna cosa d'ella? No, no. Tenia que estar aquí, no? Home, com cada dijous en directe. No sé, no entenc res. Tu la vas res. Veure, no, aquesta setmana? Sí, sí, clar. Sí. Sí, sí. Antonio, jo crec que al marge de l'amic al barri que tu tinguis, ens mereixem, tenint el Riqui aquí avui, company del barri i del programa, un segell tots junts. Fem-ho? Fem-ho. Toma! Mira, realització, com això deixi marca, pagareu l'esteticient, eh? La primera vegada toca tu. Escolta, no apareix la Brigitta, però ja tenim unes primeres pistes del que preocupa aquest barri. Tema infraestructures, temes inversions. Escoltem més veïns. Hola, sóc en Jesús Escardó, de l'Associació de Veïns del Sanatori, que treballem aquí al barri del Rectorem, fem activitats com aquesta paella que estem a punt de començar avui, i m'agradaria demanar doncs, als Reis Mags o a l'Ajuntament tres cosetes. Val? Primer, inversions. Inversions en infraestructures bàsiques. Volem dir doncs, carrers, enllumenat, accessos al barri, transport públic, els ferrocarrils catalans amb la zona fins zona 1, fins a Sant Cugat o fins a Rubí, els cables de les companyies elèctriques i telèfons que estan pel mig, tenim un barri fet un desastre. Ahir just vam estar 4 o 5 hores sense llum i jo, al meu barri, bueno, on jo vic, encara les línies estan per l'aire, o sigui que si aquest hivern cau una nevada, estem en comunicació una altra vegada, com fa molts anys. L'any passat no, perquè no va veure nevades fortes, però sí que he estat dos o tres dies sense poder sortir de casa. Encara estem així. Hola a tots els barcelonins i barcelonines des de les Planes. 59 anys a les Planes de Vallvidrera. I el que vull reivindicar és quan acabaran d'asfaltar els carrers. Bona tarda, soc Josep Maria Cuevas, president de l'Associació de Veïns de la Font del Mont, l'associació més antiga de Barcelona, de 1926. Què reivindiquem? Bueno, que dins del que cap està tot bé, però sempre fa falta fer coses, reparar l'asfalt, n'hi ha moltes pendents, soterrar les línies elèctriques, la telefonia... I queremos pedir, reivindicar unes calles de calidad en nuestro barrio, un autobús que no pase no se sabe cuándo, sino con horas fijas, cada media hora por lo menos... I el que no trobem bé és que resulta que tenim, diguem-ne, un paisatge preciós, però encara hi ha tota la xarxa elèctrica, la tenim, diguem-ne, amb uns pals de fusta penjats que queden realment horrorosos. I el que demanem és que a veure si es poden soterrar dintre de la terra, com estan en molts altres barris, com a Vallvidrera. Llavors, això penso que algú se n'hauria de preocupar per poder-ho fer-ho realitat. A la Colau, dones un cop de mà, sisplau. A veure, Antonio Baños, dona'm un cop de mà, sisplau. Digue'm. Aquest pal, de quin any deu ser? Aquest... Li fem la prova del carboni 14. Això és per arribar al telègraf morse, suposo. Home, principis de segle. Principis de segle. Sí, no? Gairebé moltes coses d'aquest barri és de l'any 1905. Ah. Tot del mateix any, es podria fer tot en un any. Caram. Doncs escolta, després ens ho expliques, però jo crec molt que els espectadors bé. Necessiten, com hem necessitat nosaltres, situar-nos, perquè aquest barri és gegantí. Riqui, ja que ets del barri, i Oriol, situem-nos, per favor. Sí, avui no hi ha la Brigitta, no l'hem trobat. No. M'ajudaràs tu, I Riqui. Tant. Hem de dir que és un barri que està situat dins del Parc Natural de Collserola. Primer de tot, ensenyarem una mica les estacions de ferrocarrils de la Generalitat. A veure si obres aquí primer de tot. Això, molt perfecte. Bé, color verd. Seleccionarem primer de tot la peu del funicular. Aquesta. La baixada de Vallvidrera, el baixador de Vallvidrera i les Planes. A partir d'aquí ens podem situar
una mica. Ai. Hi ha el nucli urbà de Vallvidrera, que tenim aquí. Més o menys per aquí. Després el Tibidabo, que hi ha el parc d'atraccions del Tibidabo, que gairebé tots coneixereu. També llavors hi ha les Planes, que és força extens i es divideix en diferents barris. Un d'ells és el Rectoret. La zona d'aquí dalt fem més o menys perquè no veiem els carrers. Sí. També tenim Mas Guimbau, Can Castellví. Aquí. I després Mas Sauró, que és la zona d'aquí. Com podeu comprovar, un barri allunyat de la ciutat de Barcelona, al qual hi arriba els ferrocarrils de la Generalitat, també els busos, però ens diuen els veïns que passen gairebé cada hora. Els veïns es queixen de molts problemes de mobilitat. Hola, sóc la Sílvia i el que reivindico del meu barri és que, per exemple, tenim un bus que no està quadrat als horaris amb el col·legi. Llavors això fa que es concentrin masses cotxes o que estem obligats a portar el cotxe per portar els nens, i amb el bus seria tot més sostenible. M'agradaria que el tema dels busos que hi ha aquí al barri, que hi ha el bus barri, que estigués una mica més coordinat a l'hora de, per exemple, portar els nens a l'escola, saber tenir un horari concret en el qual sapiguer que pots agafar-lo i arribes a l'hora. I després tenim algunes altres coses millorables, com per exemple tot el tema de la concentració de tràfic a la plaça Vallvidrera, que acostuma a ser molt caòtica, els matins especialment hi ha tota la gent que ve des de Barcelona per estalviar-se els túnels, autocars d'escoles, etc. I és una mica problemàtic. Hauríem de ficar el bus que coincidís amb l'entrada del col·legi. Perquè clar, el bus passa, arriba aquí a les 8:30 i el col·legi comença a les 9. Estaria bé que arribés una miqueta abans, més tard, perquè ja coincidís amb el col·le. Hola, el meu nom és Víctor, visc a Vallvidrera, i de les coses que ens agradaria millorar del barri és tenir un institut en el barri. Ens agradaria millorar tot el trànsit que es provoca pels matins a la carretera de Vallvidrera, que ens provoca que ens costi molt poder pujar i baixar, perquè s'acumula molt de trànsit durant que la gent ja no fa servir el túnel durant la crisi. Ens preocupen altres coses, però sobretot els temes de mobilitat. És un barri, els nostres barris, és un barri que hi passa molts vehicles que viuen del Vallès, que viuen al Vallès, que aparquen perquè la targeta dels ferrocarrils, la zona 1 comença a les Planes i la gent aparca aquí per estalviar-se uns calerons. Fa temps que es demana que aquesta tarifa es traspassi fins a Sant Cugat perquè no hi hagi aquest problema de mobilitat. Bé, la mobilitat és un dels temes que tractarem, que més preocupen. Veiem aquest autobús i ens diuen des de l'Ajuntament que de forma lenta, però que sí, que ja està damunt la taula i ja estan gestionant aquesta coordinació d'autobús amb horari escolar. El que ens explicarà l'Oriol ara és si això de les tarifes canviarà o no d'estació, Uri. Doncs sí, s'està parlant del tema, és un tema que s'ha de parlar amb l'àrea metropolitana de Barcelona, perquè què passa? La zona 1 acaba just a les Planes i Sant Cugat ja és zona 2. Això, a més, que provoca que moltes persones que baixen a Barcelona a treballar van fins a les Planes, aparquen el seu cotxe i allà agafen els ferrocarrils. D'aquesta manera, doncs, les carreteres que comuniquen a Vallvidrera, a les Planes, doncs estan plenes de cotxes. És per això també que els veïns reclamen, a més de pagar menys per anar fins a Sant Cugat, doncs perquè hi hagi menys cotxes. S'està parlant a l'àrea metropolitana de Barcelona i estan treballant i a veure si troben aquesta solució, com a mínim que la zona 1 arribi fins a Sant Cugat. Moltes gràcies, Oriol. Doncs ara sí, Antonio, tocaria fer una mica de repàs d'on venim. Dius que del 1905? Sí, hi ha moltes forces edificacions que són d'aquest any. I tens un amic també, sí, que ho sé que me'n recordo. Primer comencem amb un dels veïns il·lustres i que ha donat una petja literària al barri. És aquest senyor, que ja no és amb nosaltres, Manolo Vázquez Montalbán. Evidentment, vivia des de l'any 1978 a Vallvidrera, i Pepe Carballo, el seu personatge, també vivia a Vallvidrera, amb la qual cosa hi ha tot aquest paisatge literari del barri. Però clar, jo l'amic, ell no el vaig conèixer, és el seu fill, el Daniel Vázquez Sallés, que des d'aquí, el Daniel, no viu al barri, però hi va viure. Però és del barri, clar que sí. La qual cosa, el segon amic d'aquest barri. Fantàstic. Comencem pel que està més lluny. Comencem per les Planes i sobretot per un edifici força singular. Anem a veure aquest edifici perquè és un dels pocs edificis de Barcelona que mai ha tingut cap mena d'ús. Què em dius? Es va construir, evidentment, el 1905, ja dèiem que és un any de construcció, i això eren uns safrejos.
els safrejos d'un hospital per tuberculosos que s'havia de construir. No es va arribar a construir, però els safrejos sí. Són de Rubió i Vallvé, que és l'autor del pont del carrer del Bisbe, recordeu quan parlàvem del gòtic, i ja no es va ni arribar a inaugurar i s'han quedat sempre tancats. L'ús és encara, diguéssim, una mica dubtós, però sí que és una de les... Està al barri de Can Rectoret i, com veiem, les planes no només són els berenadors típics de les planes, sinó que té aquesta joia amagada que els arquitectes que en saben diuen que és la millor obra d'en Rubió i Vallvé, i esperem doncs, que li donguin un ús. Coses que hi ha en aquest barri, estacions, ho hem comentat abans, no? Anem a veure estacions força singulars, però són estacions de funicular. Estem veient imatges de l'arxiu del Parc d'Atrencions del Tibidabo i tenim dos funiculars. El funicular del Tibidabo, inaugurat el 1901, que tenim algunes imatges, i el funicular de Vallvidrera, que és un altre. Realment és amb aquestes infraestructures que es va començar a urbanitzar aquests barris. I aquesta és l'estació de Vallvidrera Superior, que és una estació modernista. L'arquitecte és Bonaventura Conill, deixeble d'en Gaudí, construïda el 1905. Cinc. Cinc. Anem agafant. Què més hi ha? Tenim uns safrejos, estacions i parcs. Parcs d'atraccions, perquè no només hi ha un, hi ha diversos parcs. Escoltem l'Anna Pérez, tècnic d'arxiu, parlant d'un desconegut parc d'atraccions d'aquest barri. El trenet, el Minagrot, comença aquí, amb aquest pont, que no es va arribar a construir, l'únic que hi ha és l'entrada, passa per tota sota de la muntanya i hauria d'anar a parar el que és el parc d'atraccions Lake Valley. Parc d'atraccions Lake Valley. Que sona molt yanqui, molt estupendo. Estem veient el pantà, imatges del pantà de Vallvidrera, i la Minagrot era aquest túnel que anava amb un trenet petit, amb tot de llums dintre, i que travessava, com deia l'Anna Pérez, aquestes imatges són de l'Arxiu Municipal de Sarrià-Sant Gervasi, travessava la muntanya i volien que a l'altra banda d'aquest túnel hi hagués un parc d'atrencions, això ho volia el senyor Heribert Alemany, un empresari jove, que va tindre molts problemes. Aquí, amb qui va tindre molts problemes? Doncs amb el parc del Tibidabo, que li feia una competència directa i no li van donar permisos. Hem de dir que aquest túnel es va reutilitzar no amb usos lúdics, sinó amb altres usos, i ara està una mica rehabilitat, però és un dels parcs amagats. Hi havia un altre parc que va durar fins als anys 30, que és aquest, que es deia Les Planes Park. Podem veure? Aquell edifici de fusta. Estava a Les Planes, aquells edificis de fusta per darrere, doncs hi havia uns tio vivos, uns carrusels i poca cosa més. Hem de dir que tota Europa i Estats Units, on acabaven les línies de tramvia, és on hi havia parcs d'atraccions, perquè la gent agafava el tramvia per treballar, però els dies festius s'aprofitaven i es fotien parcs d'atraccions al final dels... També s'havien de divertir una mica. De les línies que ja estaven llançades. On anava el Parc Valley, doncs aquí vam veure imatges del pantà de Vallvidrera, també un dels llocs desconeguts. Això, aquest pantà el va fer Elias Rogent, que és l'arquitecte que va fer també la Universitat de Barcelona, per abastir d'aigua a Vallvidrera. Podem veure una altra imatge amb la caseta del guarda, també un dels edificis típics també de l'Elias Rogent, i per això es deia el Parc Valley. Del llac, el Parc Valley. Vallvidrera. Vallvidrera. Què vol dir l'origen del nom Vallvidrera? Hi ha polèmica, com diversos barris de la ciutat. Vallvidrera vindria a ser una mica això. Anem a veure imatges de l'origen del nom. No riguis, que és un problema molt greu. És Mr. Bean. Vallvidrera és perquè en llatí es deia Valle Vitraria, amb abundància vitrària. Hi ha alguns historiadors que diuen vitrària del vidre, que hi havia gent que feia coses de vidre. I no. Però no, és aquesta planta, la vitrària, que en català es diu morella roquera, aquesta planta, per què hem posat el Mr. Bean? És que, clar, m'ho estava preguntant jo i tothom. Aquesta planta que s'hi feia tant a Vallvidrera és molt diurètica. En sèrio? Molt diurètica. Segurament Mr. Bean, això era Vallvidrera, el baixador de Vallvidrera, i després de menjar-se aquestes, morella roquera. Anem a veure una imatge molt curiosa de Vallvidrera. Veiem Camp Trampa i Can Maties. Comprendreu, fins al segle XX tenia uns 200-300 habitants, perquè estava a l'altra banda de la muntanya, i tenia aquesta cosa de Far West, absolutament. Hem de dir que també un dels habitants il·lustres va ser mossèn Cinto Verdaguer, que va acabar morint a la Vila Joana, un espai que ara també té un museu i que es vol rehabilitar per usos literaris. Continuem amb Vallvidrera. Aquest és el so del poble de Vallvidrera. Ai.
I independents, les banderes no són les de Vallvidrera, perquè la independència... Però el crit sí. El crit és el que demanava el març de l'any 2010 als vilatans, els llebrecs de Vallvidrera, amb aquest referèndum, aquest Vallvirrui, podríem dir-ho d'alguna manera. Vallvirrui. Creu que un govern... No vinculant. Creu que un govern des... Ai, estic molt... Creieu que un govern des de la muntanya milloraria la gestió dels serveis de Collserola? Sí, no. Sí i no. Doncs va sortir un 98,05 de votants a favor de la independència de Barcelona. Hem de dir que fins a l'any 1890 Vallvidrera era independent, però no de Barcelona, de Sarrià. Es va annexionar Sarrià i han acabat, es van annexionar Barcelona, és a dir, el sentiment barceloní no el tenen gaire desenvolupat. Aquest esperit encara es manté. Cerdà, Eixample, Sagrada Família, Gaudí, Vallvidrera, Tibidabo, doncs aquest senyor. Las pastillas del doctor Andreu para la tos. Ver composición. El doctor Andreu està tot arreu. Doctor Andreu està tot arreu. Pasta pectoral, després els no dir pastilles, sí. Va fer una cosa que es deia papeles azoados antiasmáticos i els cigarrillos balsàmicos, que encara es venen, que és aquelles sí. Cigarretes que serven per... Per què tenia aquesta dèria per la respiració? Ell va viure al segle XIX moltes epidèmies a Barcelona i està obsessionat amb l'aire pur. I creia que si la gent doncs, podia anar a aquestes muntanyes que rodejaven de Collserola, doncs hi hauria doncs, molta cura pels problemes dels ciutadans de Barcelona. I per això, doncs, l'any 1899, va fer la companyia Tibidabo S.A. per començar a urbanitzar doncs, aquestes muntanyes feréstegues del Tibidabo. Quins són els edificis singulars que el doctor Andreu va promoure? Són aquests dos, un conegut i l'altre molt desconegut. El desconegut és aquest, la Torre de les Aigües del Tibidabo, construïda, evidentment, l'any 1905, per Amargós i Samaranch, que era per donar aigua a tota aquesta nova urbanització, i aquest, evidentment, el tramvia blau, que hem sabut que era verd. Com coses que passen a Barcelona, era verd, però va tindre un accident i el van repintar, no devien trobar color verd, i el van pintar de blau, i ara és el blau. És el tramvia més antic en ús d'Europa. I estava en la ruïna, però l'any 76, quan es feia l'aniversari, el 75 aniversari del seu ús, la gent el va revifar i fins ara que està funcionant. Anem al Tibidabo, finalment. És un nom estrany, Tibidabo, què vol dir? Sí, i a més ara tenen les mascotes que es diuen així, Tibidabo i un embolic. Doncs té un origen força antic. Mirem-ho. Si me veneras y te postras ante mí, te daré el mundo entero. Tibi omnia davo si cadens adorabimis me. És a dir, tot això et donaré si t'agenolles i m'adores. És el que li va dir el diable a Jesús, doncs a les temptacions de Crist, Tibi davo, tibi omnia davo. Per cert, aquesta pel·lícula, que es veu del diable, que era aquell de la caputxa, podem veure el diable un altre cop, el següent. Aquí veiem el diable. S'assembla. S'assembla a Obama, eh? Ostres, una molt. Mica. És l'actor Mohamed Mehdi Ghazani. Aquests plecs de les galtones són una mica, Fent de diable, això va tindre a internet molta repercussió. És del 2013, és una sèrie de History Channel sobre la Bíblia, i clar, aquest actor marroquí pobre el van fer, aquí el tenim. Es pensava que Obama era express. No es deia, aquesta muntanya no es deia el Tibidabo fins al segle XVI. Abans es deia Puigcerola o Puig de l'Àliga, o en llatí Podium Aquilae. És a dir, el pòdium de l'àguila. Però al segle XVI, els monges del monestir Sant Jeroni de la Vall d'Hebró van rebatejar tot allò, amb noms bíblics. La Vall d'Hebró, que està a l'Orient Mitjà, el Carmel, el Mont Carmel, i aquest passatge bíblic, Tibi Omnia Davo, t'ho donaré tot, tot això et donaré, perquè pensant que des de Barcelona, des d'aquesta muntanya, es veia la temptació que era la ciutat de Barcelona. Tot això et donaré, li va dir el diable. Bé, part d'atraccions, és l'infraestructura, si es pot dir així, més coneguda. L'avió del Tibidabo, cosa curiosa, es va fer l'any 1928... Ai, te va dir 5! No, el 28, com homenatge a un vol, el primer vol Barcelona-Madrid, que es va fer l'any 27. L'avió és l'avió de veritat, un Rockbar RO-8 Roland, i el primer vol d'Ibèria va ser aquest, l'any 27, va arribar tard ja, va arribar 2 hores tard. Vull dir que l'avió del Tibidabo, això de donar voltes tipus Vueling, ja era un homenatge al que primer vol d'Ibèria va arribar tard. Hi ha el Museu dels Autòmates i destacarem una altra infraestructura religiosa, no tan coneguda, anem a veure el Temple del Sagrat Cor. M'encanta la musiqueta. No...
és el castell de la Bella Durmiente, ja, però ja. Escolteu, anem a veure el Sagrat Cor. El de veritat, el de veritat. Ah, va, és el mateix, pràcticament és la mateixa cosa. Bé, l'Eric Sagnier, que és l'arquitecte, doncs, això es va construir a l'any 1886, hi havia els rumors de que es faria un temple protestant. Llavors estava, els, com es deien, la Junta de Cavallers Catòlics va dir, no, abans farem una ermita, van fer aquesta ermita. Ara podem fer molt modesta. Carai. Això és el primer que van fer, no es van esmerçar gaires diners. Llavors estava de visita a Sant Juan Bosco, i els va dir, on aneu amb aquesta ermita, que això no vol dir una ermita, aneu a Mudéjar, i va encarregar aquest arquitecte, l'Enric Sagnier, que bueno, aquell dia devia, doncs, li devia sentar malament la paella o alguna cosa, a fer aquest edifici... No, que és prou atractiu, neogòtic, aquest senyor, home. Neovicentí, neomudéjar, neotot, que és aquest... temple. Hem de dir que hi ha el Cristo, saps? Com, sí. com a Rio de Janeiro. Sí. La manera de portar-ho, perquè hi havia un preu Sant Cristo de l'any 36, d'en Marès, d'en Frederic Marès, que durant la guerra el van tombar, i el Cristo l'any 1950 el van posar d'una manera molt curiosa, perquè recordo una pel·lícula. Anem a veure aquestes imatges inicials de la pel·lícula de Dolce Vita. Marcello. Aquí Marcello va a l'helicòpter, i aquí estem, veiem aquestes imatges del Sant Crist sobre el Vaticà. Aquí podem veure, no? I ara veurem unes imatges d'un documental encisador que es diu Profecia Complida, del Joan Oliver, amb les imatges de com l'any 1250, 10 anys de la pel·lícula, van portar i posar aquest Sant Cristo, Sagrat Cor, mira, igual que la pel·lícula de Fellini, eh? Sí, van sí, pujar sí. aquí amb unes grues, mira els mossens, els capellans, que contents estaven, Ostres. De tindre aquesta versió sacra d'Ipanema, que tenim aquí a sobre del nostre... Ipanema més Disney... Ipanema més Disney, Tibidabo. Amb això acabem. Moltes gràcies, Antonio. Ho has resumit molt bé, sí, senyora. Escolta'm, fa molta estona que no sentim els espectadors. 3:15, què, Quim, Oriol, com ho teniu? Aquí estem. Van arribant cosetes, de moment de Vallvidrera cap, perquè, clar, si no els hi arriba la senyal és complicat. Però, bueno, arriben coses d'altres barris. El Jordi Bofill, per WhatsApp, ens ha estat explicant una miqueta algú que passa amb els parterres del carrer Enamorats, al costat de Castillejos. Si ho mirem al Google Maps, ho veiem tot molt bucòlic, però la realitat no és aquesta, dista molt. La realitat, aquí veieu com estan els parterres, en quines condicions, i ara us llegiré el missatge. Mira, quedeu-vos amb aquest arbre, eh? L'arbre del Coral. Això ha d'estar protegit. És aquest arbre tan bonic d'aquí, però, bueno, els voltants no són tan bonics. Diu... Envio les fotos perquè és evident que l'utilitzen per tot, aquests parterres. Pipicana, aparcar, abocador, etc. Són multiusos, diguéssim. Hi ha un arbre del Coral que hauríem de protegir i respectar, i no es fa. M'agradaria que es demanés a les institucions pertinents que es pogués tornar a replantar gespa i posar proteccions perquè no puguin aparcar ni utilitzar com a pipicà, ja que els propietaris dels animals són uns incívics. Gràcies i felicitats pel programa. Molt rebé. Ara, si hi hagués la Brigitte, hi hauria el segell de civisme, però com que no hi és, perquè no apareix, són 3:15 i no hi és... Bueno, ja en parlarem d'això després. Ja en parlarem d'això. Sí. Alguna cosa més? Sí, sí? Vam fer una crida als espectadors perquè si trobaven problemes que tenien a veure amb la mobilitat per Barcelona, li podien enviar al Xavi Dua directament i... Han arribat algunes. Vinga. De moment us deixo una, després mirem una altra. La Carme Civit Ruiz diu... Hola, Xavi. El diumenge volia anar al Teatre Club Capitol de la Rambla i em vaig trobar que la sala 2 té dos pisos d'escales sense ascensor ni altra mesura d'accessibilitat. Es veu que és legal, segons em va dir el noi de la taquilla. Em vaig quedar de pedra i sense teatre, esclar. Carai. Pobre. Tota la raó. Haurem de trucar... Escolta, ja que parlem de la Brigitte, jo us puc assegurar que avui no hi és, no sé on és, però a Vallvidrera hi va anar. Ara ens trobem a l'estació de les Planes, dels sí. ferrocarrils. There is a train, it's leaving today, yeah. Situada en una curva, aviam. Amb canvi de rasant, i clar, és perillós, no hi ha un semàfor per creuar. Com fas per agafar el bus del barri si tens un problema de mobilitat? Som-hi. Baixes el tren. Molt però, bé. Escales. Ja et trobes aquestes escales aquí. No, per aquí no passa una cadira de rodes ni una persona amb un carro de la compra. Exacte. O sigui, has de pujar aquestes escales. Fa molts anys que estem dient poseu una marquesina. Clar. Perquè sobretot l'agafa la gent gran. Veus que passa cada hora i
i 10 minuts. Si passa una mica abans o una mica després... Fins dintre d'una hora no pots allò. Exactament. Agafar una altra. Solució que proposem. Fem inici i final de parada aquí. De tal manera que l'autobús hagi de parar-se esperant. Sí o sí, aquí. Ara, la parada d'origen i final la té dalt de tot de la muntanya. Allà sí que hi ha marquesina. Amb una parada que no utilitza pràcticament ningú. Que no baixa ningú allà, perquè l'única connexió que hi ha amb la ciutat és aquest punt. Exactament. Li falta vidilla al barri. Molta gent gran, quan ha d'agafar el bus i està plovent, s'espera aquí. I el bus passa, no veu ningú i passa de llarg. Nena, aviam si és que teniu els impostos més baixos de tot el... Què dius ara si paguem impostos de Sarrià? Ah, oh! Sí. A ver si hacen caso de una puñetera vez. Que para eso pagamos nuestros impuestos. Tranquil·la, anem a poc a poc. Aquí no puc, eh? Sembla la Daisy, saps qui era? Sí. L'aquella del Pato Donald. Sí. Mira, la marquesina aquesta, què fa aquí? Doncs pues no té parada, o sigui que és una marquesina. Ah! Mira que maco. Però si està molt maca. Aviam si té una clau anglesa i la desmuntem tu i jo, la portem allà. I ara estem al carrer de les Nebuloses. Exacte. Que hi ha un pla que afecta des de l'any 80, no? Exacte. Trobem una finca que està afectada i una altra que no. Un cantó del carrer està afectat i l'altre cantó no. I la part esquerra són totes les cases noves fetes al 2000. Perquè està dintre d'un parc natural. El carrer Nebulosa 33 no està afectat i anem al 35 i sí. Si això ho poden comprovar i poden venir-ho a veure sense cap problema. Quin criteri hi ha? Quin creus que hi ha? No, no saps ni el criteri. Anem a veure, l'absurd no se li pot buscar criteris. I diu, mira, la casa que fa 60 anys que està construïda, cap problema. Se li passa al parc natural, se li posa aquí davant i ja està. Diu, oi, que darrere hi ha unes cases de Sant Cugat que són molt xules. Passa, els hi fem una rodolina i els traiem. A la casa de darrere, que està just darrere la meva... Ja pertany a Sant Cugat i està esclosa. Sí, està esclosa. Sí, està dins del parc natural, però amb un rodolinet que l'esclou. En aquelles illes urbanes que creia dins del parc natural. O sigui, aquella està esclosa. Aquesta, incorporada. I davant... I davant, que aquí edificable i construint. Per què hem d'estar amb unes 60 anys amb aquestes condicions? Catachum! Ara en sabrem més sobre tot aquests plans urbanístics. 9 minuts i en les 11, la Brigitta no apareix. A veure si ensenyem alguna cosa, el Riqui l'ha anat a trucar. Oriol, mentrestant, ens agradaria molt que ens ho expliquessis bé. Parlarem d'aquestes cases afectades des de fa molts i molts anys. Primer de tot, farem, per exemple, el carrer de les Nebuloses. Està per aquí aquesta zona, jo ara no sé quina és, de la zona del Rectoret. Imaginem-nos que aquest és el carrer de les Nebuloses. Per exemple. L'any 1976 s'aprova el Pla General Metropolità que ordena l'urbanisme de tota l'àrea metropolitana de Barcelona. En aquest cas, es va dir que Vallvidrera, tota aquesta zona, a la Collserola, seria un parc per a la ciutat de Barcelona. I aquest pla doncs, deia que, per exemple, cases que ja estaven construïdes en aquesta part d'aquest carrer Nebulosa, per exemple, no eren edificables i, per tant, s'havien de tirar a terra. En canvi, les que estaven a l'altre cantó del carrer Nebulosa, per posar un exemple, sí que era sol edificable quan no hi havia cases i per això avui en dia s'han edificat cases. Per tant, un pla que es va passar així, a partir d'aquí es podrà edificar i a partir d'aquí no. Hi havia veïns que feia molts anys que vivien doncs, en una zona i les seves cases van quedar afectades. Què passa? L'any 1988 es crea un nou pla d'ordenació doncs, de Collserola i també dels edificis que hi ha en la zona de Collserola. Protegeix més la muntanya. I què passa? Doncs que les cases que, per exemple, estaven afectades, queden desafectades i passen a ser afectades altres zones, com a zones doncs, que no es pot edificar. Per tant, cases que l'any 76 estaven afectades i que havien de ser enderrocades, passen a ser desafectades i les que no estaven afectades doncs, passen a ser afectades. Un criteri per tant, una mica... Un criteri que anem intentant buscar en parlar molt amb els veïns. Passes la línia i dius, això es pot edificar, i aquí no sense pensar, per exemple, que potser ja hi havia cases edificades en un lloc, passes la línia per sobre perquè la gent pugui continuar vivint doncs aquí a la muntanya. Què passa? Ara trauré aquest mapa. Sí. Perquè... Fins aquí, com deia la veïna, sembla un criteri un pèl absurd. Una mica, perquè passen les línies sense pensar una mica, passem-la potser per sobre les cases que ja porten molts anys edificades, així no s'hauran d'enderrocar. En principi era per protegir el parc. Per protegir el parc, però clar, zones que no estaven edificades van dir que era sol edificable i per tant s'han construït cases, com explica l'any 2000 i pico es van començar a construir. Què passa l'octubre de l'any 2010? Aquí veiem que hi ha la part de Barcelona, però veiem que el Parc Natural de Collserola s'aprova com a parc natural. No ho era fins aleshores, era un parc, una serralada, i aquí es
es crea el Parc Natural de Collserola, que està envoltat per 3 milions d'habitants i 9 municipis. Aquí què passa? Que algunes de les cases que estaven afectades, hem vist que aquí veieu que hi ha zones, en aquí, que no tenen el color verd, perquè són com 8 zones especials que són urbanes. Són zones que fins i tot es podrà construir equipaments. Doncs què passa? Que algunes cases que a més estaven afectades quan es crea el Parc Natural, doncs tornen a ser doblement afectades, perquè la línia del parc diuen que aquestes cases doncs, estaran dins del Parc Natural. Vol dir que tens la casa afectada i a sobre ara està dins un Parc Natural. Mare Els veïns creuen que podrien haver passat doncs, deixar aquest, dins aquests plans especials, aquestes zones especials, doncs haver passat la línia per sobre, perquè si hi ha cases edificades... Clar, senten un greuge ser... comparatiu respecte d'altres zones que no estan afectades, Totalment. Molt properes. I sobretot els veïns afectats estan en aquesta zona d'aquí, a la zona de les Planes. Hi ha uns 47 habitatges, són uns 240 veïns. Porten molts anys demanant a les institucions que desafectin les seves cases. Nosaltres hem parlat amb el conseller tècnic del districte de Sarrià, Sant Gervasi, que ens ha explicat que comencen a treballar per desafectar aquests edificis. Hi ha un volum de cases que van néixer, són construccions que va haver a final dels 60 i els 70 i que han anat perdurant gent treballadora que arribava al barri de les Planes, el que és el barri pròpiament de Vallvidrera de Tibidabo a les Planes, i que han quedat fora d'ordenament jurídic urbanístic durant més de 40 anys, i potser sí que toca d'alguna manera doncs, abordar aquesta situació, no? I per tant entrar en la pròpia gestió del pla parcial i resoldre també tot el tema d'aquests afectats de forma efectiva, que gent que viu des de fa molts anys, o que fins i tot els seus fills ja doncs, estan en aquestes mateixes cases, puguin resoldre que visquin que aquella casa que estan no està en la il·legalitat. Evidentment que hi haurà reunions obertes amb els veïns i que puguin fer aportacions i veure totes aquelles millores que es puguin introduir amb l'aprovació definitiva. No és, seria ja el quart intent, perquè porta prop de 40 anys, no?, amb aquesta situació. I, per tant, sí que en aquest sentit hem instat des del govern que tots corresponsablement veïns i totes les forces polítiques fem l'esforç de no anar a un quart intent fallit, sinó a un quart intent reeixit, no?, que no tornem a un nou fracàs, bàsicament per la gent que està afectada. Potser sí que toca, diu el tècnic d'aquí, del barri que avui ens ocupa, aquest gran barri, Vallvidrera, Tibidabo, Les Planes, i que sigui el quart... I que sigui la definitiva, perquè com a mínim les famílies que des de fa més de 40 anys tenen la seva casa allà i viuen allà, doncs que a més ells diuen que cuiden aquest espai natural, són part del Parc Natural de Collserola i ells ajuden. I tota l'angoixa que això suposa, que és molta, Hem acabat parlant de Parc Natural de Collserola, és el pulmó de 9 ciutats que donen la volta a aquest parc. Són 8.000 hectàrees de terreny. És igual de gran com 22 vegades el Central Park de Nova York. Quantes vegades més que Central Park? 22 vegades el Central Park de Nova York. Volem dir que tenim un parc gegant al costat de la ciutat de Barcelona. Hi ha més de 1.000 espècies de plantes. 10 milions d'arbres. 190 espècies d'animals, entre les quals hi ha, per exemple, tortugues mediterrànies, serps, tritons, guineus o esquirols, i 135 espècies d'ocells. Alguns hi viuen sempre i d'altres passen quan emigren cap a altres zones. Hi ha 40 rutes senyalitzades, 11 miradors amb vistes del Vallès, Baix Llobregat i també a Barcelona. Un gran tresor. Però què passa? Està rodejat de moltes ciutats, de 3 milions d'habitants, i el parc té forces amenaces. Quines Veurem aquesta gràfica que us hem preparat. 3 milions i mig de visitants a l'any. Però és que els diumenges pot rebre... Riu del gòtic! Els diumenges pot arribar a rebre 20.000 visitants que van en bicicleta, a caminar, que utilitzen el parc, que van a fer pícnics. Per tant, és una invasió cada cap de setmana que molts cops danya aquest medi natural que tenim al costat de Barcelona. Invasió d'espècies exòtiques, més de 100 vegetals. Hi ha gent que ha plantat allà plantes o ha portat plantes o no saben com, però que s'estan carregant la fauna autòctona d'aquí i que, a més, es gasten molts diners en matar aquestes plantes, aquests arbres, amb insecticides, perquè, si no, diu que es reprodueixen molt ràpid i acabaria doncs, amb la fauna que tenim aquí, que és mediterrània. I animals, també. En el pantà de Vallvidrera, per exemple, aquest setembre el buidaran perquè diu que està ple de tortugues de Florida, les típiques tortugues d'aigua que quan la gent s'encansa les deixen en aquest pantà, i també diu que hi ha crancs americans que s'han carregat tots els amfibis que vivien aquí. Les granotes diu que ja, i els gripaus ja no fan soroll a la nit perquè diu que s'han menjat tot. Es buidarà el pantà i s'intentarà treure tots aquests animals exòtics que la gent de Barcelona o la gent dels
les ciutats del voltant els deixen i que està totalment prohibit perquè es carreguen la fauna autòctona que tenim aquí. I amb qui has parlat, Oriol, sí, sobre aquest tema? Hem parlat amb el gerent i director del parc del Consorci del Parc Natural de Collserola, que ens ha explicat les amenaces d'un parc envoltat de tanta població. No és una situació fàcil perquè vol dir que hi ha una interferència de moltes coses en l'espai natural, moltes activitats, molts desplaçaments de vehicles, de gent que ve a fer el parc d'atraccions, la via fèrrea, l'autopista, carretera, etc. I tot això s'ha d'intentar conjuminar per poder garantir l'estabilitat dels ecosistemes i la biodiversitat. Llavors, és un parc que té aquest hàndicap, que no té altres espais naturals més allunyats d'aquestes aglomeracions humanes, per dir d'alguna manera, el Sant Llorenç de Munt o el Montseny no té aquesta situació de tantíssima pressió. Per tant, és un element generador de valors ecosistèmics, de béns ecosistèmics, de qualitat d'aire, de filtre de pols, de soroll, i que aporta la natura, el contacte amb la natura, al ciutadà metropolità, i això és un factor clau de benestar, de qualitat de vida. Les 11 en punt, Quim, digues. Molt ràpidament, un apunt. El José Miguel Oca ens diu: aquí al Rectoret Sanatori us estem veient perfectament. Salut. Molt bé, ens m'agrada moltíssim. Que tocava més a Barcelona, no? Sí. Fantàstic. Escolteu, l'Antonio parlava fa res uns minuts d'aquest sentiment indepe a Vallvidrera. Van més enllà i fan propostes polítiques com aquestes. Soc el Joan, soc de l'Assemblea de Joves de Vallvidrera. Crec que Vallvidrera és un poble que té una idiosincràsia pròpia, diferent de la Sarrià-Sant Gervasi, i que representem molt pocs habitants en relació al total del districte. I per això sempre hem sigut un barri una mica complex, no només perquè formem part, diguem, de part de Collserola, sinó també perquè a nivell associatiu crec que som un poble molt potent. Hola, sóc el Joan Pujol, sóc de Vallvidrera, i crec que en aquest barri o en aquest poble el que necessitem és millorar l'autogovern, perquè estem molt acostumats a que les decisions que es prenen per Vallvidrera les prengui gent que no és de la muntanya, sinó que és del Pla de Barcelona, i per tant les mesures que s'agafen no estan d'acord amb les necessitats reals dels veïns i veïnes de la muntanya. Estem dintre del districte Sarrià-Sant Gervasi, és un dels districtes rics de Barcelona, tradicionalment rics, però els barris de muntanya en realitat no hi ha de tot, hi ha molta barreja, hi ha de tot, que crec que és una de les riqueses del nostre barri, és la biodiversitat, tant d'espècies animals, vegetals, com de ser humans. Tenim una situació molt especial de muntanya. Penso que tenim que potenciar els barris de muntanya com a tal, respecte a el que és Barcelona per les seves singularitats. Una situació totalment diferent, amb senglars, arbres, circulació, comunicacions, serveis totalment diferents i bastant més atreçats que el resto de Barcelona. Som un grup de barris que tenim la sort de viure en un entorn molt bonic, però que tenim moltíssims problemes i molta incomprensió per part de les administracions. I totes les associacions estem molt unides perquè les reivindicacions bàsicament són les mateixes. I una de les més importants és fer-nos a veure, perquè Barcelona sempre ha estat mirant cap al mar i cap a la muntanya només ha sigut per esplaiar-se la gent que viu a el que és la ciutat. Però no ens estimen. Els he dit moltes vegades als senyors de l'Ajuntament, no ens estimen. Ens utilitzen, gaudeixen dels nostres barris, però en els que vivim i els que protegim en aquests barris, per tal de que els altres puguin disfrutar d'ells, a nosaltres no ens estimen. I l'únic que volem és això, que ens estimin. Que ens estimin, i proposen que el districte, en comptes de ser amb Sant Gervasi, Horta, Guinardó, es faci tot un districte de muntanya, perquè tenen les mateixes característiques. Però em sembla que no aneu bé. Ho hem preguntat i ens han dit que no seria possible, perquè seria molt més car crear un nou districte a la ciutat. El que sí que ens han dit és que entenen que diu que els veïns no estiquen, no, des de Barcelona no estimem a la gent que viu en els barris de muntanya. El conseller del districte ens va dir que sí, que notaran que cada cop se'ls estima més,
que s'asfaltaran carrers i que també soterraran aquestes línies elèctriques que de moment estan a l'aire. Per tant, diuen que volen canviar la tendència i fer veure a la gent de Vallvidrera a les Planes, doncs això, de que els Barcelona els estimem també. Ara a casa estan dient, a veure si és veritat això, eh, Quim? Però aquí a Vallvidrera tenen un problema també amb uns animals molt mimosos, molt carinyosos, els porcs senglars, que la solució, no sé, si tinguessin l'Obèlix els menjaria, però com no els té, pues mira, mireu, mireu. Pel meu barri, el que vull és que d'una vegada per totes treguin els jabalís, perquè m'estan fent malbé tot el que tinc plantat. Però és un puesto preciós. A mi m'encanta viure aquí. El tema de porcs senglars, la culpa la té la gent que els dona de menjar, ¿vale? Sobretot la gent que ve els diumenges als merenderos. Els donen de dinar i llavors els porcs senglars s'han acostumat a que els donin i ara ja van a treure el dinar de les mans. Això és el problema. Els senglars ja estan descontrolats també una mica perquè molta gent que ve de visita els hi dona menjar, ja no li tenen por a l'home, no s'amaguen i, bueno, t'aborden. Si tu portes algú de menjar, directament es tiren, no? S'haurien de matar la meitat, perquè n'hi ha molts, eh? I que la gent no li doni de menjar, perquè són animals salvatges, no fa falta donar-li de menjar. Viuen de la muntanya i el que fan és ficar-se a casa dels altres, que paguem uns impostos, ells no paguen impostos. Així que els senglars hauria de controlar-se millor i sobretot ficar una multa a tots els que els donin de menjar. Això estaria molt bé. És un problema perquè és una... fins i tot ataquen a la gent per treure-li el menjar, tomben els contenidors, entren als jardins, busquen menjar, travessen carrers i carreteres i hi ha accidents i hi ha reclamacions patrimonials a dojo, i aleshores també l'ecosistema també se'n ressenteix, perquè una població desequilibrada també depreda tot. Depreda, doncs, els animals que estan viuen en el terra, o les plantes bulboses, doncs, que van escarbant amb gran per poder trobar menjar. Aleshores, s'ha d'aconseguir un tamany de població reduït, però que el que seria apte o assequible per les 8.000 hectàrees que tenim de parc, que estarien entre 300 i 400 exemplars. I ara ens podem anar entre 800 i 1.500, tot i fent control. Si no es controlés, podríem arribar a 5.000. Imagineu, si no es controlés, ja ho diu l'Òscar, diu, s'han de matar la meitat o més, perquè n'hi hauria 5.000 i n'hi ha 1.500. Molta complexitat, molts reptes, moltes necessitats, però també un barri amb moltíssimes possibilitats com aquesta que ens apunten alguns veïns. Hola, em dic Miquel i soc veí de Vallvidrera i trobo que el mercat, que fa molt de temps que està tancat, se li hauria de donar alguna utilització. Crec que és necessari recuperar l'espai del mercat de Vallvidrera, que actualment està semiabandonat, per tal de donar cabuda a totes aquelles entitats de la muntanya, com l'Assemblea de Joves, com l'Associació de Veïns, o el Teatre, o la Cooperativa, diferents entitats que no tenen lloc actualment per desenvolupar les seves activitats i que tindrien un molt bon lloc al mercat de Vallvidrera per poder-les fer. Mira, jo el que m'agradaria millorar d'aquest poble és, diguéssim, les festes majors que fossin com molt temps enrere, per exemple, com 25-30 anys enrere, que la gent no s'anava a estiuejar fora i llavors la gent venia aquí de vacances i passaven el que és la festa major aquí. Però ara no, ara a la festa major no hi ha quasi gent. I altres demandes com, per exemple, donar suport a la festa major o altres entitats culturals que no tenen, per exemple, un espai on reunir-se després de les 9 de la nit, quan tanca el centre cívic, i per això estem intentant potenciar el mercat cultural de Vallvidrera, que creiem que pot ser un espai de cultura o de creació cultural potentíssim. Podria ser potentíssim, diu el Joan Oriol. Tenim o no bones, tenim... Bones notícies. Això li encantaria la visita, que no hi és, torno a dir, sí. No hi és. Avui les dic jo, les bones notícies, no que també ens agrada. No entenc res. No ho sé, a veure, tampoc. Digues. Hem de dir que ens han explicat que aquest mercat es transformarà en un centre cívic per 14 entitats i que es faran les obres pròximament, unes obres que seran molt econòmiques, perquè diu que l'espai, doncs, és molt fàcil de rehabilitar. A més, el conseller ens ha dit altres usos que tindrà aquest mercat.
És un espai diàfan que s'arregla i que, per tant, per sobretot, ells volen donar-li vida, i que ja hi ha prou massa crítica, entenem, com perquè aquestes 14 entitats doncs, tinguin un... I, per tant, hi ha entitats del teixit cultural, cooperatiu, veïnal, que, escolar, que utilitzen aquest espai i que pot ser doncs, un espai de referència, no només inclús per Vallvidrera, sinó també per el que és doncs, un teixit ampli d'entitats que existeixen a la muntanya. Per exemple, hi ha la cooperativa de Can Pujades, doncs, que en aquest sentit treballa molt bé tot el que és la línia de l'economia social i cooperativa i que, per tant, inclús des de la ciutat de Barcelona, el propi comissionat d'economia social i cooperativa doncs, ha plantejat que un dels eixos emblemàtics de treball seu sigui justament l'eix de muntanya i el mercat de Vallvidrera sigui un dels nodes i que, per tant, a partir d'allà projectarem, no?, cap a la ciutat tot una demanda que existeix en el districte i tota la ciutat de posar en valor elements de cultura de proximitat. Les 10 i 11. Les 11 atenció, i 10. Atenció, atenció, atenció. Apareu les màquines, aparteu les criatures, que no cunda el pànico. O sí. Per favor, deixa'm el Manu, Banyos. Perquè m'ha arribat un altre vídeo de la Brigitta. Sí? Sí, que potser vosaltres el primer no l'heu vist jo, sí. Bueno, l'hauríeu de veure, què això. Què passa? Mira. Jo no entenc el que han fet avui amb l'Arc de Triomf. No ho entenc res. Estic perduda avui. Avui estic perduda. Perdona. Què ha passat amb l'Arc de Triomf? Ich spreche kein Katalan. Aber das ist nicht der Arc de Triomf. Das ist das Brandenburger Tor. Sie sind in Berlin. Jo no sé què diuen els turistes. La veritat, no ho entenc. No entenc res. Res. La veritat que no entenc res. Això és... Mira, jo no estic perduda. Aquí qui no entenem res som nosaltres, veure, Antonio, què és això? També és gran, no? Sí, jo també és allargat. I el català aquest, no sé d'on deu ser. Jo crec que sé què ha passat. Què? La Brigitta aquesta tarda havia sortit a caçar Pokémons per la Barceloneta i s'ha liat i ha acabat a Brandenburgo, allà... A la porta de Brandenburg, a Berlín. A Berlín, a buscar un... Que ens ha pres el pèl, home, que ens ha pres el pèl i s'ha anat de vacances. Mare meva. Anava com un zombi. Escolta, tenim un vídeo que el Xavi Dua ens diu ensenyem-lo i expliquem coses als espectadors. Han saltat totes les alarmes a internet per un vídeo de YouTube i no és d'un vestit de dos colors que es veuen diferents, no. És un... Bueno, us ho ensenyo, eh? Us ho ensenyo millor primer i després ho parlem. El títol és Senyor bajando en silla de ruedas por carrer Montaner Barcelona. A veure. Per si no el pilleu. Atenció. Doncs ja... Pam. Sí. Mireu. L'havies vist, Antonio? Tancaré això de salvar les abejas, que no és el moment. Vale. Salva les abejas, no. Per favor. Va molt ràpid. Sí. Molt ràpid. Ja està. Però és que el problema és que... I adelanta. Sí. Bueno, deia un company de la televisió espanyola que poco apego a la vida. Vale, doncs he de dir que tranquils, no és el Xavi Dua, aquest senyor anava més ràpid que els extras de Fast and Furious. Que li han arribat missatges perquè es pensaven que era ell. El Xavi és molt canyero, però també s'estima la vida i de moment no... El que no estava aquí, però saps on sí ha estat el Xavi Dua? On ha estat? A Vallvidrera. Ah, clar. I ho ha tingut xungo, també. Veiem-ho. Ei, hem arribat, Bernat, hem arribat a Vallvidrera, tio. Quina odissea hem tingut. Això és esport d'aventura, tio, total, eh? Adrenalina a tope, tio, saltar... del funicular, macho. Vaig viure aquí durant molts anys i després vaig tenir un accident de muntanya, vaig quedar tetraplègic i arrel d'això, bueno, he començat a dedicar al tema d'accessibilitat aquí al barri, veient que no era gaire pràctic, m'he tingut que anar a viure a una altra banda. Pues anem a fer el tour turístico per Vallvidrera. Aquí en el carrer Navarro i Reverter, des d'anar per la vorera, plenes de postes de telèfonos. Doncs fa uns anys, a partir d'aquí, tot això era de terra. I ara, bueno, almenys, hem fet plataforma única. També hi ha un inconvenient amb el col·lectiu SEC,
que la plataforma única els confon molt perquè no saben per on caminen. Llavors tenim d'arribar a una entesa i un equilibri, igual de crear bandes sonores a terra perquè amb els bastons puguin detectar què és zona de cotxes o zona de vianants, perquè el que ens va bé a nosaltres, a ells no els hi va bé. Ara baixem, eh? Baixem, sí, perquè pujar... Coño, quina pujada, Déu meu. Però bueno... Per l'orografia del terreny també és complicat. No, clar. És tot accessible. Sí, sí. Clar, Vallvidrera està almenys a la muntanyeta. Però en aquest cas anirem cap a baix. Anirem cap a baix, eh? Perquè si et troben això, que tens d'anar aquí, tens de donar tota la volta i anar per una altra banda, eh? O portar el tanque. Quines torres, Déu meu. I aquí, no, que està d'aquí, qui viu, el Messi o què? Tu imagina't, això fa 5 anys, que era tot camí de terra, amb quan plou... Clar, la cosa va millorant. Per nosaltres, la distància més curta entre dos punts no és la línia recta. No. Hem de buscar la línia plana, no la línia recta. Home, això a mà no ho puges ni ho baixes, però ni borratxo, tio. No. Bueno, borratxo encara menys. O cadira elèctrica, o una tercera roda, la cadira manual. Després tindrem que pujar, eh, xaval? I el teu motor igual puja, el meu. Ah, no, sí, el motor sí. Igual el meu no, eh? Jo l'he trucat 3.000 milions de cops i aquesta hora m'agafa el telèfon. Tranquil, tranquil. Ha anat a Berlín a buscar un Pokémon, un Pikachu legendari d'aquest. Sí. Mare de Déu. I també hi ha qui busca Pikachus al mar. Ah, sí, sí, perquè també surten d'aigua. I llavors, aquí l'amigo... Mira, mira. Amics de Codi Gavarri, molt bones vacances, eh? I al setembre tornem. Escriviu a Codi de Barris o envieu els vostres selfies. Que mossego! Ja estan de vacances. Ja estan de vacances, ja. Els voleu per tancar el capítol de Vallvidrera, Tibidabo, Les Planes. Acabem amb un tema estrella, per favor, desitjat durant molts i molts anys, el bus nit. També una cosa molt important és que sembla ser que finalment posaran un nitbus a Vallvidrera, que fa molts i molts anys que es demanava, així que això realment és una millora molt considerable i la gent està molt contenta. Per fi sembla que l'hem aconseguit, tot i que encara no el tenim, llavors fins que no el tinguem, fins que jo no el vegi, no m'ho creuré. Bueno, estem esperant el bus nit, que ens van dir que sí, que ja està en marxa, i encara no sabem la data, de fet, tenia que ser per juny. Ja estem esperant. El jovent, els caps de setmana, quan no agafin l'últim tren, que són la 1:35, es queden a Barcelona, ciutat, i no poden vindre. Fins les 6 del matí. Trrr, i la notícia és... que el proper 15 de setembre tindran bus nit de dijous a dissabte de 2:45 de la matinada fins a 5:45. Una reclamació de... molts anys, que finalment s'ha aconseguit. 15 de setembre. Fantàstic! Bravo! Molt bé. Alba, Susi, Joan, que fins que no ho vegis no t'ho creuràs. El 15 de setembre teniu el bus nit al barri. Fantàstic. Escolteu, i amb això ja acabem gairebé perquè hem rebut una fotografia d'aquests animals tan carinyosos que diu el Quim. Tenim moltíssims missatges que avui no han donat temps. Realment sí, molta gent ens veia, encara que fos per internet. Però d'aquesta mateixa tarda, al Rectoret, una família de senglars buscant el rei León a la paperera, han baixat, està Timon també per darrere, i bueno, ja els coneixen al barri, són coneguts, passen les tardes. Molt bé, doncs acabem amb els senglars, acabem ja la temporada, marxem de vacances, la Brigitte, el Xavi ja hi són. Moltíssimes gràcies a l'equip que veieu des de casa i al que no veieu. Gràcies a vosaltres per la confiança. Reprenem la temporada al setembre. Molt, molt, molt bon estiu. Que vagi molt bé. Bon estiu! Bon estiu! Bon estiu! Vinga.